Mercat neix com a teatre municipal. A l'any 83 es buscava un lloc on fer un espectacle que era Carmen, de Peter Brook. Van trobar aquest lloc i van dir, doncs, ens hem enamorat d'aquest espai per fer Carmen. Es va fer aquesta òpera i després es va tancar. I el 85 s'inaugura agafant el nom del Mercat de les Flors, perquè en aquest espai és on hi havia hagut antigament el Mercat de les Flors. Estem parlant dels anys 80, hi havia moltes ganes de portar companyies internacionals. I al mateix temps s'intenta recolzar a companyies d'aquí. És l'espai on neix, creix la Fura dels Baus, si hi actuen comedians. Per tant, era un espai on hi havia teatre, música, dansa, una mica noves formes escèniques, tant d'aquí com de fora. Després, la ciutat de Barcelona va anar desenvolupant els equipaments escènics. En aquest moment, quan es desenvolupa el sistema teatral català, el Mercat perd una mica la seva identitat i passa a ser contenidor. Contenidor de festivals, contenidor d'activitats. El 2007 és el canvi de rumb. El Mercat es converteix en una casa de dansa, un espai que, a part de fer mostra d'espectacles, té tot un treball educatiu, un treball pedagògic, un treball de formació de públics i, sobretot, un treball de recolzament al talent. Ha estat un espai sempre molt, molt, molt connectat amb el que podria ser la creativitat en arts escèniques. Un espai de gran llibertat creativa. Aquí s'hi han vist, doncs, una mica tot d'espectacles de barreges, de gèneres, sempre amb una mica aquesta idea d'allò nou, no?, d'allò innovador.